de marcar el primer gol contra los belenenses portuguès. Víctor va fer pujar el segon i definitiu 2-0. La renda de dos gols seria suficient per passar la ronda, ja que a Portugal els homes entrenats ja per Luis Aragonés perdien només per 1-0. El següent rival dels blaugranes, el Dinamo de Moscou, també va sortir derrotat per 2-0 del Camp Nou. El paraguaià Raúl Amarilla, molt atent, va obrir el marcador. Ben Schuster de falta posava bé l'eliminatòria per al Barça amb el segon. Després d'empatar 0 a Moscou, el Barça va trobar en la tercera ronda el modest Flamurtari albanès, que va golejar per 4-1 a Barcelona. Urbano, en una acció afortunada, s'apuntava el primer. Els de Luis Aragonés van augmentar les diferències gràcies a l'olfacte de Gary Lineker. Un altre depredador de l'àrea, el Lobo Carrasco, faria pujar el tercer. Altre cop Lineker, molt oportú, completava el festival barcelonista amb el definitiu 4-1. Al cap dels albanesos, els de Luis Aragonés van empatar a 0. El pròxim rival que es va creuar en el camí dels blaugranes va ser el Bayer Leverkusen. Els alemanys van fer l'únic gol de l'eliminatòria al Camp Nou.